collons fots? Al referèndum votarem sí? Em pots explicar què collons significa això? Una obra de teatre que fem l'1 d'octubre. No veus que sí? Porta accent tancat. I referèndum? No li falta res a referèndum? Digue'm. Podria ser un accent, un accent. Molt bé, obert o tancat? Un accent obert. Molt bé, accent obert. Veus com no era tan difícil? Sí, no tornarà a passar, de veritat. Arriba a Espanya i ara m'ho copia 100 vegades o tallo els collons. Vinga. Sí, ara mateix. Ai, collons, quina mala llet. Ja he acabat. Molt bé. I recorda enviar-nos entrades per la funció.